La fi de Babel. Poemari de Rafael Socies. Crestaig poètic. La veu. Ni el ritme just, ni la paraula exacta m'han allunyat dels sentiments que premen per assolir la veu i el seu imperi. Tot el camí m'ha acompanyat per terres que he reclamat, perquè he pretès entendre que jo tot sol acomplia amb el missatge. No era un dictat, no em lliga cap consigna, perquè he acceptat el seny que des dels avis dona sentit al prec i a la mesura. Eren llunyans els fets que algun volaven al ginebró, més eren confiança que el meu camí no fou tan solitari. Pels quatre vents volia estendre petges. Sempre la mà plantava la proposta que deia el nom de la llunyana pàtria. També, cada any, calava foc els somnis que per la veu gojosa m'acompanyen i, com abans, eixamplen les fronteres.